L'agrupació musical de veterans Ribera i Xúquer va oferir el dissabte 30 de novembre un concert a la Casa de la Música. Per fi podem fer el concert que havíem ajornat en la banda de veterans, que en un principi era per al 2 de novembre, i gràcies a que la Societat Artística Musical d'Alginet ens ha cedit el seu local, podem fer així el concert. Este concert està dins del programa de subvencions que dona la Mancomunitat de la Ribera Alta per a concessions de subvencions a activitats culturals en associacions sense ànim de lucre. Entonces aprofitem el concert també perquè sigui un concert solidari, igual que farem en el concert de la Sama, per a poder ajudar a tots aquells músics que, per desgràcia, per la Dana han quedat sense res i no poden fer el que més els agrada, que és fer música. Vam sentir una obra d'un pasodoble d'un compositor d'ací, d'Alginet, que és Nuret Duna, de José Raspit. I també anem a tocar el bolero militar, que és un bolero molt boniquet, militar. Tenim músics també que han estat tocant en bandes militars i en homenatge a ells també. I Entranyable Trombón, que és un pasodoble on tenim també la corda de trombons que destaca també com a solistes. I acabarem la primera part en Caballeria Ligera, que és una obra també molt bonica. I en la segona part tocarem Oregón, Los Miserables, un musical molt bonico també, i acabarem en el pasodoble per antonomàsia d'ací, que és, a part de Pepita Greus, Flores d'Espanya. I avui, com tot este tema de la Dana, també tocarem l'himne en un poquetet de recolzament a tota aquesta gent que està fent tant per a que s'alce tot això que ens ha passat. Sí, és una meravella perquè són músics de molt de nivell, perquè han sigut músics molt bons, que han tocat molt bé els seus primers papers en les seues bandes i han tingut una tradició de 20, 30, inclús 40 anys com a músics. Tenim solistes que tenen 80 i pico d'anys, inclús han fet solos en el Palau de la Música de València, o sigui, que són persones que la música l'han mamat des que han nascut, i no, se moriran tocant en la música. Pues esta banda, la importància és que està al servici no d'un poble en concret com les locals, com és de tota la Ribera Alta, el poble que ens requereix la nostra presència, ens hi acudim i actuem fins inclús en algun acte per tapar algun fallo en algun poble. Si podeu vindre que no trobe, hem anat i han complit i han tapat actes que altres bandes que estaven compromeses, inclús en el certamen de València ens cridaren una vegada per tancar un acte que la banda estrangera que tenien preparat s'havia tornat darrere. Avui en dia la banda ha adquirit un nivell perquè han entrat persones que han viscut la música, professionals de la música, i quan són d'ací de la comarca estan en nosaltres i el que han fet ha sigut millorar el nivell que la banda ja tenia i ens mou ja la idea de voler anar a algun certamen, veurem. Un concert que finalitzà amb el pasdoble Flores d'Espanya del compositor alginetí Pasqual Pérez Choví i l'himne a València en record a les víctimes de la Dana.